molta estona que estem anunciant als nostres espectadors que avui ens visitaries. Tu tens una escola de supervivència, de situacions extremes que ens podem trobar tots aquells qui un dia o l'altre doncs, podem anar a la muntanya. La muntanya a vegades ens pot deparar sorpreses, Carles, sempre. I hauríem d'anar ben equipats. Explica'ns una mica com funciona aquest mètode survival, en què consisteix. A veure, l'escola es basa molt en tots aquells... el problema que tenim a la societat d'avui en dia és que la gent gran l'estem deixant com un destorb. Sí. Digue-m'ho a mi. Encara no ets gran, tu, home. Pere, tu no ets gran. No ets una tipla. El problema que tenim és que la gent gran té una sabidoria que l'estem deixant molt de banda. Yeah. Vale? Mm-hmm. Sobre plantes, sobre viure, com passar... Els pastors abans doncs, passaven 15 dies a la muntanya i no hi havia cap problema. I, vale? I el problema és que això s'està deixant molt de banda. Ara la gent gran és un destorb. No sabem on ficar-los. I perdem l'instint, també. Doncs, llavors, què passa? Arribem a la muntanya i ens trobem que anem a buscar bolets, anem a buscar esparres, el que sigui, despistem el cotxe, ara què passa? Ens agafa la nit, ens agafa el novembre, el desembre, doncs tenim un problema molt greu. Pues sí. Nosaltres vam fer un curs la setmana passada i, hòstia, estem al juny i es va passar fred per la nit. Es va passar fred per la nit. Nosaltres justament hem tingut oportunitat d'assistir a una d'aquestes classes en què diferents alumnes, doncs, que els agrada gaudir de la muntanya, però no sabien què fer, per exemple, si han de passar una nit al ras, el Carles té oportunitat d'explicar-los. Els dona, per exemple, un ganivet i un cordill, i amb això ja seria suficient. Veiem-ho. Què és el que primer et mata en una situació de supervivència? No tindre recursos. Posar-se nerviós, potser, davant d'una situació adversa. La por. Si tu, el teu cap, s'espanta, no reacciona i s'apaga, és a dir, et bloqueges, l'has pifiada. Imagineu que us trenqueu un braç. Sobretot és molt important no fer el tot tu. No pugeu als arbres. No escaleu parets. No us tireu per un barranc. Trec la samarreta. Me la poso pel camp, només. Som-hi. Com començo? Mira. No sóc tampoc un noi molt de muntanya, sí que faig algunes excursions de tant en tant i tenim també Montserrat al costat, doncs algun cop sí, he fet alguna cosa d'escalada, però poca cosa, sóc un noi de ciutat. Raïm de pastor, vale? És una planta que té molt líquid a dins. Molts se'n trobareu per tot arreu. És international, aquesta planta, vale? Per què és bona? És comestible, vale? Fan a sopa, queden com mocs. Vale? Calenta la panxa, vale? I a més és nutritiva. S'ha de posar espanc. No tiene más sabor. No, que no està malo. Ara estem buscant insectes. Normalment els insectes s'amaguen sota les pedres. Això són larves de formiga. Això és de les poques coses que us puc dir que es pot menjar cru. Vale? Perquè no menja terra ni menja res fins que no és adulta. Que si tenim algun prejudici en quant a menjar insectes? No. Jo no en tinc cap problema. Jo perquè no he tingut l'oportunitat de... Pues això, de menjar-ne, però... No faria fàstic a cap, crec. He trobat un escorpí. Això, ara a l'hora del migdia ens ho menjarem. L'energia està molt més ben aprofitada. Agafant bitxos que no preparant trampes per caçar un conill, que igual en 3 dies n'agafes un. Aquests són els escorpins que m'he agafat avui. Ara el que farem és preparar-los. El que fem és agafar el fibló. Mira, aquest es resisteix. Vale? I tallem. Això d'aquí no es menja. Vale? Aquí està el verí. Uns 100 grams d'escorpins equivaleixen a un bistec d'uns 600 grams, més o menys un quilo de proteïna. Fulla de menta, s'agafa l'escorpí i tal qual es menja. Vale? Som-hi. L'escorpí
La carn del escorpí està dura, sí. Amb la menta no es nota res, és un gust com... Si m'estaguessis una pipa seca, igual, la sensació aquesta. A ma mare li diré que em faci plat d'escorpins amb menta, a partir d'ara. Està molt bo. Doncs si algú vol tastar aquí, el plató també en tenim, eh? No fa falta. Jo i en Xavi ens apuntem a tot. A veure, espera, Joan, va, qui s'atreveix? Carles, em deies que estaven bullits aquests escorpins. Sí. Deies que les propietats nutritives són comparables amb una, per exemple, carn de vedella. Quina és la comparació que podem establir? A veure, el percentatge sempre depèn del que hagi menjat l'animal i d'on sigui. Normalment la carn de vedella té un 27% de proteïna. Els insectes, depèn de la classe de l'insecte, pot tenir entre un 40 i un 80% de proteïna. Caram, és molt. Clar, en un moment crític, clar, et fa molta falta. Ens has portat també unes plantes que podríem trobar, això, en situacions extremes, no portem menjar, no portem cap barreta calòrica, no portem aigua. Com podem, d'entrada, hidratar-nos i després alimentar-nos? A veure, el tema està que amb la mateixa planta ja t'hidrates, i a més t'alimentes. Nosaltres el que sempre diem, en situació de supervivència, si tens poca aigua, sempre fes té. O sigui, tota l'aigua que tinguis, fes té amb ella. Perquè, a més d'hidratar-te, agafes tota la qualitat que tingui la planta. Clar, clar, clar. Llavors, el que a mi m'agradaria explicar a la gent és que hi ha molta gent que diu que ara hi ha mals temps, amb la crisi, hi ha gent que passa gana. Passa gana perquè la gent no sap el que realment et dona la natura. Aquestes plantes es van recollir ahir en 20 minuts. Però si no ho coneixem, això no ho coneixem, i no estem, diguem que, avassats, i que no forma part de la nostra cultura... En forma d'infusió o mastegades? Jo suposo que és en forma d'infusió. Les pares de mastegar, per exemple, fonoll, em sembla. Sí, és una planta que coneixem. No sé, això, per exemple... El pi també es menja? El pi es menja. Com es menja? Qui el vol tastar, tu mateix? El pi és infusió. Ah, és infusió. És infusió, té moltíssima vitamina C. Jo planta amb el que vulgueu, o no? Proveu això d'aquí. Això sembla porro. Primer digue'ns què és. Sembla porro. No, això és espadanya o jonc. Ah, això ho menjava jo, colònies. Tot està bullit, eh? Tot està bullit. Amigo. I això quin gust té? Una mica guisat, sembla. Com dius? Sembla que guisat. Sí, senyor, tens raó. I pel que fa als insectes, perquè estàvem aquí amb l'escorpí. Jo l'escorpí no me'l menjaré. No està malament. Tu l'has tastat, ja, Joan? Va, Joan. No, si jo estic de règim. Joan, no, si jo estic de règim. Només puc menjar bledes. Algú de vosaltres s'atreveix a tastar-lo? No. El Xavi el veig tentat. Jo la punteta. Tu la punteta, va. Sempre igual. Va, tasta'l, va. Si vols torno a ballar amb aquell joc. Això sí que no ens volem perdre el moment en què Xavi Hortells es menja un escorpí. Un trosset, eh? Sí, home, és que és molt gros. No te desgusta res, a menta. És menta. Hortells? Estàs renovat. Jo vaig veure una vegada que feies de zombi i estava allà. I t'ha quedat alguna cosa. No, tens molt de sabor a la menta, realment. Els insectes tenen més propietats nutritives que, per exemple, les plantes? Com has pogut fer això? Més. Molt més. Tu pots agafar un cistell de plantes i jo agafo 6 insectes. I amb allò ja compenses aquell cistell de plantes. Si no tenim aigua, això que dèiem, les plantes ens substituirien també part d'aquesta hidratació. Correcte. Ens la mengem i ja estem hidratats. Si no, també es pot fer un pou de destil·lació, que és fer un forat a terra, poses una lona i amb l'evaporació aconsegueixes l'aigua de les plantes. Aconseguiries aigua destil·lada. Això és amb infusió. És que hi ha mil coses. Hi ha situacions molt difícils, molt extremes, en què es troben dues persones sense res, en un pic de muntanya, per exemple. Fins i tot, en algun moment m'han explicat que tu parles amb la teva escola de supervivència de la possibilitat d'haver-te de menjar a un company teu. Jo me'n vaig. Joan, que t'has vingut. Tu series el primer carpaccio que faríem. Pensa que avui tinc molta gana, Joan. Tu series el primer carpaccio. Ja veieu que he entrat amb el tema. Per què ens ho fas això, Helena? Carpaccio amb peres. Les coses sempre s'han de matitzar molt. S'han de matitzar, per això t'ho pregunto. Hem d'entendre primer el terme de supervivència. Supervivència vol dir que estàs en una situació en què la teva vida perilla. Per això he parlat d'un pic d'alta muntanya. En un moment d'inanició, ja vam veure la pel·lícula de Viven. No te'l menges la primera nit, diguéssim. Però en una situació de supervivència que tu, la teva vida perilla, jo tinc nens, els nens no aguanten tant com una persona adulta,
si hi hagués una persona morta o un cadàver, doncs aquella, inclús s'han donat casos a embarcacions que han anat a la deriva, clar, algú ha caigut. Vale, lo que hay. Vale? És una cosa totalment... És una cosa totalment normal, eh? És una cosa totalment normal. No, però representa que és algú que ja està mort. No mates. Que no és... Exacte. Amb una de Hitchcock el volies matar. I ell diu... No, no, o no, mira, mira, mira què està dient. Bueno, clar. Com ho tries? Qui es converteix? Palletes, fas a palletes, això no és triar. Escolta, això ja em sembla molt una patera, eh? A veure, digues, digues. És que pensa que en una situació de supervivència, quan la cosa es posa crítica, la gent es baralla molt. Sí, sí, jo en gana tinc molta mala... Perquè estàs molt tens, psicològicament estàs molt forçat, i és molt fàcil que sorgeixi una baralla, vale? A veure, no dic que ningú vagi a menjar-se a ningú, vale? Però pot passar, i una situació de supervivència has d'agafar tot el que tinguis. La vida de Pi, la pel·lícula que ens agradava tant. Si és l'hora de dinar i estem dient que ens menjaríem algú. No. Reconduïm el tema, ara deixem el tema aquest més... A veure, més extrem. Entre gent que es penja per coses que no s'han de fer, gent que menja el que no s'ha de fer. No, lesions. Amb una lesió, dèiem, tenim el cordill, tenim una branca, com ens podem, ho estàvem veient també en el reportatge, com podem intentar fer front a aquella lesió que potser durant molts dies no podrem curar? Jo t'ho poso diferent. Nosaltres a l'escola el que intentem és reaccionar amb el que tens al teu voltant. Jo et dono un cordill perquè no et tallis els cordons de les sabates. Perquè si no la gent, hòstia, anirem tot el dia amb la sabata caient. Però el que es tracta és de, amb res, de material, saber sortir-te'n. O sigui, obrir la ment, el bloqueig que tens en un moment apurat, d'allò que dius, hòstia, estic bloquejat, treu-lo. I pensa, mira el que tens al teu voltant i transforma-ho en allò que tu necessitis. És la funció que té una escola de supervivència. Nosaltres tenim... A Espanya estan sortint moltíssimes escoles de supervivència per tot arreu, perquè amb el Bear Grylls i aquesta gent, doncs, bueno, s'està posant de moda, no? Hi ha escoles, doncs tenim el Lince Ibérico a Mallorca, l'Oboset a València, vale? Que són escoles que tracten molt aquest tema de busca't la vida, o sigui, no tens res, què tens? Mira al teu voltant, o sigui, i és tot. I segur que trobes una solució. Moltíssimes gràcies per haver-nos...